La recerca biomèdica i en ciències de la salut és un instrument clau per millorar la qualitat i l'expectativa de vida dels ciutadans i el seu benestar. Per aquest motiu, Sant Pau manté el seu compromís permanent amb la recerca bàsica i aplicada, desenvolupant projectes reconeguts internacionalment. Actualment, l'Institut de Recerca de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, constituït el 1992, és un dels centres catalans més actius en la producció de treballs d'investigació translacional i en la integració de nous descobriments a la pràctica assistencial. A l'hospital hi neixen les idees i es desenvolupa la major part de la investigació clínica. L'origen de molts dels nostres projectes sorgeixen per donar resposta als reptes que es plantegen en el dia a dia de l'hospital i, de la mateixa manera, molts dels seus resultats tenen una afectació directa al nostre entorn assistencial més proper. No cal dir que la investigació biomèdica requereix de moderns laboratoris experimentals on desenvolupar aquestes idees i possibilitar la millora de la pràctica clínica i, per tant, la salut de la població. Per això Sant Pau compta amb la tecnologia més avançada. Per la recerca biomèdica d'avui, cal tant d'una tecnologia a l'alçada, amb tècniques i equips d'alt cost, personal molt especialitzat, així com un veritable enfocament multidisciplinar. És necessària una proximitat entre l'investigador bàsic, el clínic i la coordinació del treball en xarxa per obtenir una investigació de qualitat. És per això que l'edifici actual de l'IR Sant Pau permet acollir els grups experimentals en un espai de treball comú, aconseguint així una possible comunicació constant entre ells. Un edifici modern i funcional que allotja també el Centre d'Investigació del Medicament, CIM, que centra la seva activitat en la realització d'assajos clínics en fases inicials. L'Institut de Recerca Sant Pau és un centre de gestió i administració de recursos dedicats a la investigació que coordina l'activitat investigadora de més de 50 grups titulars de recerca de qualitat per, finalment, generar una transferència de l'activitat investigadora cap al sistema sanitari. D'aquesta manera, es produeix un retorn de la investigació a l'assistència clínica diària.